Una de les activitats que no pot faltar a les festes de Nadal són les quines o quintos. Durant els dies assenyalats, Sant Joan de les Abadeses, Camprodon i Molló han celebrat les seves pròpies rifes sota l'objectiu de recaptar fons per les entitats organitzadores i oferir a la població l'oportunitat de guanyar premis de tota mena. Des de pernils, paneres, bicicletes, televisions, patinets elèctrics i amb la del dia 6, que sempre és l'última, pues aquella fem un premi estrella que és un creuer. Per dues persones, pel Mediterrani, que està molt i molt bé, ja fa anys que ho fem i la gent ho agrada. Tot i les restriccions, la valoració és positiva. Totes han comptat amb una bona participació per part dels assistents. Nosaltres vàrem programar fer 4 dies. Llavors, la Puríssima hi va haver molt bona audiència. Potser molta gent de fora, perquè hi havia molt de turisme. I aquesta d'ahir de Nadal i d'avui de Sant Esteve són les típiques quines que són molt de la gent del poble i de la vall de Camprodon. La valoració és bona i, per lo que es veu a la sala, avui també serà un bon dia. Perquè normalment aquesta quina en ve molta més, no? Però bueno, ja havent avisat amb la programació doncs, que reduïm a foro i tot això, doncs avui la gent ja ha vingut una mica abans i bueno, al final doncs, s'ha emplenat lo just i bueno, estem contents d'almenys doncs, que hagi vingut la gent a participar. No m'esperava que hi hagués tanta gent, la situació és delicada, hem de vigilar molt, la sala és suficientment gran i hi ha l'espai suficient com perquè hi hagi una quantitat important de persones. I bé, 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 estem contents, veig que la gent està responent, estan repetint les tirades i bé, hi ha bon ambient, la gent s'ho està passant bé, no hi ha res obert. Per tant, també suposo que tots tenim ganes una mica de sortir de casa i fer alguna cosa especial, no? Com pot ser una quina el dia de Nadal. Per aquells despistats, encara hi ha la possibilitat de gaudir de més quines durant els pròxims dies. 14.